A les oficines de turisme t'informen de moltes coses d'una ciutat, però el que mai te diran és com són els seus habitants. Els valencians, extrovertits i cridaners, no poden evitar saludar-te efusivament, encara que no fores tu la persona que buscaven. Res, no és Laura. Laura... ¿Gravem o què? Vicent, a tu Conforama t'envia missatges? Vols deixar-te d'hòsties? Vinga, va. Gravant. In 1888, he declares war against Joseph Bonaparte, saying, "A poor peasant declares war against Napoleon. Long life to Fernando VII and death to all traitors. Now he's my hero." Vols saber per què és el teu heroi? Per què? Perquè preferia un rei borbó a un rei borratxo? Exactly. Si nosaltres haguérem tingut un Palleter, no haguérem tingut un Bush. Serà Laura telefonant-me per una cita? Torna-li, que no li digues cita, que això no sexo en Nueva York. Que no la telefones tu? Vinga, home, si és un valent palleter. Ok. Hola, soc Laura. Prenum una cervesa a les 7 al Negret. Cita! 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 The House of the Four Cats, quedat amb Laura... Sí, per favor, el tema. Oh, perdó, tornem. The House of the Four Cats in the Museum Street, anonymous author. The Spiral House, with its fountain and its style with the four cats and the following text. Talla. Per què talles ara, collona? I si quan diu de prenem una cervesa es refereix als tres? I mean, tu, Laura i jo. I no només Laura i jo, perquè a Vivers estàvem els tres. No li donis tanta importància, home. Queda tu amb ella soles i ja està. Li dius que jo no puc, val? Estic ocupat. Hòstia, Vicent, tinc que agradar-li. No puc semblar un mitja merda. Bar El Negrito, in the square of El Negrito, full of Negrito street vendors, actors and artists, non-Negritos. Ale, talla, que queda mitja hora perquè vinga Laura i estic cagat, Vicent. Però relaxa't, collons. Relaxa't, fora ports, tio. Si, tranquil. Si no, no mullaràs. Tu sigues natural. Sí, Vols un absenta? però tu has vist la gent? Ells semblen adonis. I jo, què? Si Laura és com tu. Clar, més de bellesa interior. Però tu no veus que ella està acostumada molt més al caràcter valencià, extrovertit? He de mostrar-me més tirat cap enrere. Cap avant, Tomé, cap avant. No la mires tant, que vas a gastar-la. Hosti, Arxi, te'n recordes que quan em vas preguntar quins eren els tòpics valencians negatius? D'ací 2 segons vas a tindre una masterclass, tío. ¡Neno! ¿Qué pasa, Toni? Tío, ¿cuánto tiempo, ¿Cómo va? tío? Mira. Esta noche festeta en mi terracita. ¿Qué digo? Sí. Acabo de cerrar un negocio en Madrid de categoría nano. Bueno, 1 no, 2. Este llámate. Ya. Hostia, perdona. Digo Toni. Archibald, encantat. Encanta. Dale si te esté tan educado, tío. Me encanta, tú. Bueno, estáis los dos invitados, ¿eh? Y si vuelve un mandanga, lo digo, ¿vale? ¡Moca! No, deixa, això ho pagué jo. Jo seria com tu, o sigui, un moniato encantador. Que els encantadors no lliguen, Vicent. Mira este nou valencià de Boston. Comença l'espectacle. Ei, hola, ara anem. La idea no era quedar sense mamoneo de pel mig, tu i jo a soles. Ei! Hola. No, perdona. Amics, què passa? Sí, a la festeta i tal? Signa-li un autògraf i que se'n vaig. Ja, el conec de la tele. Gràcies. Bé, la veritat és que és una satisfacció que el meu treball... Jo em vaig. No, carinyo, I perdona. què fas així a València? Et feia treballant a Madrid? També estic a Madrid, vull dir... De fet, ara mateix tinc un projecte amb... Carinyo, com es diu el director este de Luito? I Coronado és el teu verdader nom, o...? Jo no sóc Coronado. Soc Carles Alberola. Art.
maniàtics, besos, socarrats, autoindefinits... Espera! Ai, ja sé de què et conec. M'agradares molt a l'escena del mocador i Victoria Abril. Lovely. Lovely. Ei. Què tal? Molt bé, i tu? Jo bé, també. Gràcies. Oh, moltes gràcies, Laura. Ahir vaig perdre la meva cartera amb la pasta, amb the documentation, i no he pogut renovar el visat. Vaja, o sigui que ara eres un immigrant sense papers, eh? Happy Carrot? Continuo pensant que porca 4 ulls és molt pitjor malnom per una xiqueta. Val, deixem d'utilitzar els secrets d'infància per a tirar-nos pulles. Home, en la segona... La segona... què? Ai, arxi. A veure si endevines que tinc a la mà esquerra. On està la llagosta? Ah, jo et conec del teatre. Clar. No t'importa, veritat, Lovely? Per favor. Saps? Jo també sóc un poc actriu. Què en dius? Que faig càstings i he fet alguna figuració, Compte, que això m'interessa molt. Ei. Archie, hosti, Laura, què tal? Quina casualitat. Que casualitat. No és Coronado. I on està el meu pall de ter? Ah, que sou parella. Que majos i que peludets dos. Sí? I sabeu la parella més maja i peludeta de València qui són? Qui? El meu pare de collons. La meva cita amb Laura va ser un desastre. Si 3 són multitud, 4 ja són una fotraca. Però no culpe a ningú més que a mi mateix. I és que una cosa és el caràcter mediterrani i una altra el gilipollisme universal. Bueno, estáis los dos invitados, ¿eh? Y si vuelve un mandanga, no digan, ¿eh? ¡Moca! No, deixa, això ho pagué jo. Mandanga. Sí. Demana una. Una de mandanga. No. Mandanga.